I me'l vas estar una volta. Fa quasi bé un mes o més i tot, que no passo per aquí. Bàsicament, en aquest temps. No, en aquest temps no. En cosa de 10 dies van robar 2 cops i ho van provar els altres 3. De la portada que vosaltres esteu veient, aquest aquí. Sí, aquest aquí. És que va enganxar assenyalant a la pantalla, al costat que no és. Aquest aquí. He tingut de canviar 2 cops en 10 dies. Allà un puto criu que està cridant, vull dir... Us foteu. De la part de baix segurament ficarà la música. Us foteu també. I, bueno, altres coses que han passat. Si mireu el micro... O no... El botó que té aquí està enfonsat. Va estar molt detingut perquè ara pot ser que em botegi. Perquè sí. M'ha passat algun cop ja. És molt divertit que passi. Bé, anem a veure aquest Fly News, més o menys. He tratat primer tot el que s'anuncia de la TwitchCon i després anem a parlar sobre cosetes del canal. Doncs... Fins ara. No, fins ara no, per vosaltres fa de transició. Vale, he dit en broma la part de que a la part de baix ficaria música. Ho he fet en sèrio, vull dir, m'han degut sentir i s'ho han passat en sèrio i han fotut música. Tant que està a la part de baix com al pis de costat. És el que hi ha, que voleu que us digui allà. Anem a començar. La primera cosa que van anunciar és una cosa que ja està en beta i s'activarà per tots el mes d'octubre, que són les enquestes. Podrem dir, per exemple, quins jocs juguem o fer enquestes al canal sense dependre de tercers, cosa que està bastant bé. Seguim, tenim el Hype Train, que bàsicament és un... com el del vostre canal que tinc jo a Twitch. Bàsicament, bueno, el vostre canal no, seria més un objectiu de donacions, un objectiu de subs, en plan, per arribar a fer alguna cosa o alguna tonteria així. Em sembla bé que tot això ja estigui dintre de Twitch i que hem de dependre d'altres coses. A l'autorefil de Twitch. Això, amb nens, pot ser que tinguin ajuntada la compte de Twitch amb l'Amazon dels pares. Ho veig complicat. Per què? Perquè és que quan arribes que tens pocs bits, te n'afegeix de més automàticament. Llavors, clar, per exemple, amb Penastic Beats, normalment quan em vull agafar, n'agafo 100 i l'agafo 100 i els dono al mateix canal on estic. Llavors, ni n'agafo. I jo dic això perquè sé que hi ha crius que tenen la compte de Twitch, que teòricament no poden tenir la compte de Twitch, que per majors de 13 anys o por ahí, però bueno, la tenen i la tenen unida a la compte d'Amazon dels seus pares. I com activin això, veuràs tu com de contents estaran. Vale, i seguim per aquí. Que ho he revisat abans així una miqueta. Tenim el Twitch Studio. Què és el Twitch Studio? És com l'OBS. És un OBS, però de Twitch. Us sembla bé? No ho sé, quan surti el provaré i a veure què aporta. Per ara estic amb l'OBS Studio, em va de perles. El Creator's Dashboard, referent a tot el que és el dashboard, cosa que també em sembla bé. Em sembla bé això d'aquí, que tingui ja per donar-li fer anuncis, spoilers, els afiliats tindrem anuncis, fer clips, etc. M'agrada, tal com el presenten aquí, m'agrada. Anem a veure després com va. Canviarem també la pàgina del canal, on ens permeten tindre un tràiler. Un tràiler de 30 segons que és perquè es pugui veure més o menys què és el que fem al canal. Sembla bé també. No crec que ja ho tingui perquè faig una jornada de gravacions de 3 mesos com per tindre això. Després, els punts del canal, això sé que hi ha membres de comunitat que ja ho tenen ja que està en beta, de fet jo estic apuntat a la beta però no m'han donat. David, tens enxufe! Bueno, bàsicament són els punts del canal per donar certes recompenses, a qui més et veu, per desbloquejar emotes o coses així. Tonteries, però que mola. La visió de moderador. Estic gravant, no? Sí. La visió de moderador. Això també m'agrada. Bueno, sobretot en el meu cas, que tinc un bot que maneja a qui surt dels nassos quan li surt dels nassos. I bàsicament permetrà fer coses com veure els últims 5 missatges d'un usuari per veure exactament si s'ha de manejar o no, etc. I facilita bastant les coses als moderadors, cosa que em sembla bé. Després també, fins ara,
no es podia subscriure des de l'aplicació iOS, de l'aplicació de Twitch d'iOS. Ara faran que es pugui. Que el problema està en que, doncs, Apple es volia quedar una part o alguna cosa així. Un lío d'aquests estava. Després, tema d'anuncis. Els afiliats podran posar anuncis. Els canals que no siguin afiliats o partners no tindran anuncis. Només tindran anuncis aquells canals per als quals l'streaming guanyi per aquells anuncis. Els afiliats i els partners podran desactivar els anuncis que surten al principi. I després també, quan surti un anunci, aquí baix es veu, si us fixeu, aquí hi ha l'anunci, i aquí hi ha que està fent l'streamer, per si segueix en directe o tal, poder veure i no donar la sensació que t'has perdut alguna cosa. Em sembla bé. Vaig parlar amb un streamer, bueno, com he dit, jo estic una mica en contacte amb streamers que són de parla catalana. Vaig parlar amb un d'ells sobre això i em van dir que no esperem guanyar ni una millonada ni res. Vull dir que si arribem a veure un cèntim en 3 mesos ja farem prou. Però això, està bé que ens ho posin. I, bueno, això és tot el que s'ha de TwitchCon. Bàsicament són poques cosetes que molen, m'agraden, la majoria d'elles. I anem a veure amb el canal. Què passarà amb el canal? Pa, pa, pa! Vale, per començar. Deia que una persona, és aquí és, m'ha preguntat sobre per què la partida de rol que vaig fer l'altre dia està en castellà i està en català. A veure, està en castellà bàsicament perquè sí. Perquè tots els que jugàvem parlàvem castellà i no parlàvem català. Bàsicament. Després, va intentar muntar ja una partida en català a principis d'any. Bàsicament, en 3 mesos no vam coincidir. No podia, vull dir, quan no fallava un, fallava l'altre. De fet, en aquesta partida havia de continuar aquest dissabte. No continuarà aquest dissabte. La setmana que ve, crec que algú, no sé qui era dels 3 que tenia un problema. L'altre jo no puc. L'altre la tinc pendent d'un fil i l'altre tampoc puc. Llavors, podria ser que aquesta partida que és un one-shot, és a dir, que tenies de seure i acabar la mateixa sentada, que no vam fer, vam arribar a entrar una miqueta a la mansió i ens en vam anar, continués amb mes i mig amb sort. És el que hi ha, vull dir. Ja ho he dit, vam intentar muntar una partida de rol, érem 4 més al màster, i durant 3 mesos cada cap de setmana que hi ha algú. Tothom qui no té parella, té feina, qui no té fills, qui no, etc. Queda bastant difícil. Després, per exemple, en aquesta partida el temps estava limitat. Vull dir, a tal hora s'havia d'acabar la partida. I s'havia d'acabar la partida acabada o sense acabar. Clar, i jugues una miqueta amb... Bueno, amb el que estic de la vida adulta de fer una partida de rol. De totes maneres, si ara, per exemple, podem organitzar-ne una dintre dels que estem a Gaming Cat en català, doncs, òbviament, m'apuntaria, tot i que, bàsicament, la meva experiència de rol va desaparèixer fa 10 anys i ara hi he tornat. I, pràcticament, no me'n recordo de res de cap sistema. Ni de fer la fitxa me'n recordo. Però, això, l'ho dit. Per aquesta en castellà, bàsicament, perquè no parlàvem caps en català, i a mi em venia de gust transmetre-la i alguns amics m'havien demanat que la transmetís. Seguim amb aquest fantàstic mes d'octubre. Com sabeu, doncs és un mes de por terrorífic, aquests jocs que jo odio. Però perquè sembla a Twitter, he dit que no volia jugar a jocs de por perquè veient el tràiler d'It he pegat un bot d'aquesta cadira. I només és un tràiler on apareix un pallasso. Però posats que veig que us agrada veure patir, no ho sé, que diu que soc Aixet de Luz o alguna cosa així. M'he instal·lat 2 jocs per jugar en directes aquest mes. Bueno, almenys un d'ells, el que duri. Aquests jocs són el Call of Cthulhu, el qual he jugat 5 hores al Call of Cthulhu. No sé per què estava al poble. Jo vaig pillar, estava jugant des d'aquí, des del portàtil, de fet. I recordo que no podia jugar més d'1 hora i mitja seguides. M'ha agafat taquicàrdies, directament. Llavors veurem.
i havia de jugar una hora i mitja i anar-me a fer una altra pausa, el que fos, i potser cap de 3-4 hores podia tornar a jugar, però si no, a aquest nivell estic jo amb aquest joc. Llavors provarem de tornar-ho a jugar des del començament a Twitch. I l'altre que m'he baixat és Stygan Reign of Old, el Río de los Antiguos. També rotllo aventura amb bitxos que et volen matar tot el rato. Tenim jugar-nos a Twitch. Minecraft en el canal quedarà en stand-by tot el mes, segurament, tant al canal català com a Twitch. En el castellà seguirem amb el Frainilla. I, bueno, bàsicament és que no em ve de gust gravar-lo. Per començar, no em ve de gust seguir gravant el Backpack que estic jugant. N'he començat 2 més, però em ve poc de gust seguir-los jugant. En canvi, el Modpack que tinc jo al server, doncs que jo hi segueixo jugant sense cap problema. Però clar, jugo per mi. No hi jugo per ensenyar res a ningú. I tot i que he començat 2 Modpacks més, em costa ara mateix seguir-los gravant, bàsicament pel temps que tinc, vull dir... He estat un mes pràcticament fora després de tot. Ara m'he de posar una miqueta al dia amb el que collons han passat per al grup de streamers catalans, que crec que estan on falla i jo estic una mica en plan allí assumant des de la porta. Però sí. I eso. Per tant, el contingut del canal també canviarà. Segurament durant aquest mes començaré a pujar el joc de Story of Seasons Doraemon. Bàsicament perquè l'havien de donar avui, perquè no ha sortit a Espanya, però sí que ha sortit a l'espanyol en altres països ja, llavors podia jugar-hi, però no m'ha arribat avui, m'arribarà la setmana que ve. Assumeixo que segurament m'arribarà per la data de sortida que hauria d'arribar aquí. Bàsicament sí, perquè m'han dit que he d'arribar avui, el dia 4, arribarà el dia 11, que és quan surt, per tant no sé per què l'he comprat fora. Perquè sóc idiota, segurament, però bueno. I eso. Els directes del canal, aquest post sí que repujaran el canal. Fer l'estic repujant d'altre cop els directes. I bé, això és tot. Espero que tornin a trobar, espero que haver de fotre l'entrepenot de 3 setmanes pràcticament per aquesta raó. Òbviament també seguirem amb Sea of Thieves perquè hi ha una actualització la setmana que ve, òbviament amb Stardew Valley, joc terrorífic com qualsevol altre, i òbviament altres jocs que pugui estar per aquí jugant, no sé. I estem jugant bastant fora, el 7 Days Today, amb uns quants amics. No parlo català, però si us mola, també puc fer directes. Jo parlo català... Aquesta és una cosa rara, perquè com que amb la meitat parlo català, la meitat parlo castellà. I tots entenem els 2 idiomes. Llavors acabem fent una espècie de barreja rara que ens inventem el catanyol. O l'espelant, digueu-li com vulgueu. Que parlen amb els 2 idiomes, entre els 2 i punt. Però bueno. L'ho dit. Ens veiem a Twitch, segurament aquest vespre per mi, per vosaltres va ser ahir, o abans d'ahir, depèn de quan pugi aquest vídeo, on he fet el primer directe de Call of Cthulhu. Ciao.